first said it was over, yeah, it all went black. Didn't get any closure, like a heart attack. But then you came back with flowers, explaining for hours how you intend on winning me back. How could I have known you were still half detached? But I know where you were last night. Yeah, I know what you did last night. I can smell. El circuit verd de Moià ha estat l'escenari de la 5a cursa de la temporada de la Copa Catalana d'Enduro Country. El nou format de competició engegat aquesta temporada ha fet les delícies dels pilots, tal i com ho demostra l'elevada participació en totes les proves d'Enduro Country celebrades aquest 2025, amb una mitjana de 170 pilots per cursa. Sota l'organització del Motoclub Moianès, els pilots dels blocs 1, 2 i 3 han afrontat un recorregut híbrid molt complet, resseguint tota l'àrea del circuit verd de Moià. Les precipitacions la nit abans de la cursa han deixat el terreny en unes condicions immillorables on tots els pilots han gaudit d'una prova pràcticament lliure de pols. La jornada ha anat molt bé perquè es havia presentat que tenia que ploure molt i ha plogut al vespre, per tant el circuit al matí estava una mica moll, que era divertit, però bé, ha permès fer una bona cursa. Després bé, com sempre, quan tens que fer moltes graelles la cosa acaba redreçant-se una mica, que és el que ha passat, però bé, encara estem contents de com ha anat. Bé, és el primer Enduro Country que organitzem aquí a Moià, el que passa que ja havíem estat amb cross countries durant molts anys i també hem anat a veure els altres cross countries que s'han fet, no? El de la Torre d'Oristà i el de Torrelles de Llobregat amb el Jaume, que també ens ha vingut a ajudar. L'única nota negativa de la jornada ha estat un problema tècnic amb el sistema de cronometratge, que no ha permès completar la totalitat dels 90 minuts del segon bloc. Hi ha hagut un problema que se'ls ha fos no sé exactament què i hem tingut que acabar el bloc 2 quan es portaven 53 minuts de cursa. Per sort han pogut sortir les classificacions del bloc 2 i pel bloc 3, que eren els aficionats, hem decidit fer-les a mà. Per sort encara els arxius teníem passos, planning no, per això amb un pas he fet el planning i bé, hem fet la cursa normal, prenent els temps a mà, els hem dit netegeu les plaques, sobretot, i sí, tots han netejat les plaques i ha anat bé. Pel que fa als resultats de la jornada, el vigent campió del món de Super Enduro, Ramon Godino, ha estat el vencedor de la categoria Junior Open per davant d'Albert Arranz i Adrià Cambrer. El pilot d'Abrera ha marcat la volta ràpida del segon bloc amb un temps de 8 minuts 48 segons. La cursa, la veritat és que estava molt bé, hi havia moltes parts diferents que sempre et feien canviar el ritme i ha sigut bastant interessant perquè portava molt pique amb l'Eric Miquel i ha sigut molt divertit, la veritat. Eric Miquel ha estat el vencedor de la categoria Elite amb un registre de 6 voltes. El pilot de Castellar del Vallès ha registrat la segona millor volta del bloc 2 amb un temps de 8 minuts 55 segons. Marc Calmet i Jaume Plans han completat les posicions d'honor. En júnior 125 dos temps, Guillem Socarrat s'ha endut un ajustat triomf per davant de Lluís Marsol, que ha lluitat fins al final per la primera posició. El tercer calaix del podi l'ha completat Gerard Vila. Bé, la cursa ha anat bé, el recorregut era bastant lent i tècnic i estava bastant interessant i a l'hora de doblar els doblats també costava una mica, ja que només era un corriolet i res, la cursa ha anat bé, al principi, durant tot el rato he patit una mica de braços, però ho hem pogut salvar i aconseguir la victòria. Pel que fa a les categories dels més veterans, en Màster 45, Albert Estevens s'ha adjudicat el triomf per davant de Manuel Mora i David Valladares, mentre que en Màster 55 la victòria ha anat a parar a mans de Sergi La Sala, que ha superat Jordi Reig i Jordi Rossell. D'altra banda, en Clàssic Open, Moisès Adell ha finalitzat en primera posició, seguit de Joan Rubiralta i Òscar Flaquer. Finalment, i per tancar el segon bloc de l'Enduro Country de Moià, en Sènior C ha vençut Edgar Garcia per davant de Manel Lima i Marc Bové, mentre que en Sènior B, el balear Joan Miquel Monar ha pujat al primer esglaó del podi acompanyat de Jaume Abella i Jordi Ramonet, que han completat les posicions d'honor. He disfrutat molt i després el més important també poder establir un bon ritme i a vegades, depenent de com són les circumstàncies, no podem tirar fort perquè hi ha diferents velocitats de pilots
però en el nostre cas, en el meu cas, ha anat molt bé i tot ha fluït molt bé, hem cogut un bon ritme i hem pogut guanyar la categoria i fer quartes crats, així que superbé. Disfrutant i el temps ens ha respectat també, així que un dia ideal. Pel que fa al primer bloc, dedicat a les categories infantils, amb 45 minuts de cursa i un recorregut més curt, Eric Wick ha estat un dels protagonistes. El pilot del Motoclub Tres Turons s'ha adjudicat la victòria de la categoria E85, on a més ha aconseguit la volta ràpida de tot el primer bloc amb un temps de 5 minuts i 18 segons. Al podi l'han acompanyat Joan González, segon, i Aitor Pla, tercer. La veritat que ha anat molt bé, liderant des del primer minut. He pogut finalitzar primer de la general, de la meva categoria, m'ha anat molt bé, he tingut molt bones sensacions, m'ha anat molt bé, la veritat. A la categoria E125, Joan Suazo ha aconseguit una victòria in extremis per davant de Nil Masó, que ha creuat la bandera de quadres a menys de 2 segons del guanyador. Aitor Pla, per la seva banda, ha completat el top 3 de la categoria. Ha anat molt bé, en una resistència molt ràpida, una mica dura perquè no em trobava molt bé, però bé. He començat molt bé, fent voltes ràpides, però al final, ja que em trobava malament, he començat a baixar el ritme i quasi m'adalanten, però bé. Gil Torres ha dominat de dalt a baix la categoria E65, on ha aconseguit una contundent victòria amb una volta de marge sobre el segon classificat, Juanjo Montoya. Biel Moles ha ocupat el tercer esglaó del podi. Ha sigut una cursa maca, m'ha anat força bé i un recorregut molt divertit i molt maco. He començat la cursa al 7è, però he acabat el 10è. Pel que fa a les categories femení corresponents al primer bloc, Victòria Gijón ha estat la més ràpida en femení infantil per davant d'Ivet Pérez i Isona Colomer, segona i tercera respectivament. Al principio, en la vuelta de clasificación, me he perdido y eso me ha hecho salir en la última posición y conseguir remontar hasta la primera. Ha sido una carrera muy técnica y muy divertida y me ha gustado mucho. D'altra banda, en femení superior, Adela Godino s'ha enfilat fins al primer esglaó del podi gràcies a una imponent actuació que l'ha permès superar la segona classificada, Carla Castellano, amb una volta de marge. Carla Grifell ha ocupat el tercer calaix del podi. Ha estat una bona jornada, he estat liderant tota la carrera i amb un ritme molt bo. El recorregut ha estat bé i no ha estat molt trepitjat i s'ha pogut fer bé. Finalment, pel que fa al tercer bloc, reservat a les categories aficionats i aficionats clàssiques, cal destacar el resultat dels 3 primers classificats. Carles Oriol ha fet primer, Lucas Guillermo Fernández ha fet segon, mentre que Pau Casas ha completat les posicions d'honor. La Copa Catalana d'Enduro Country 2025 celebrarà la darrera prova de la temporada el 19 d'octubre a l'àrea de motor de Can Tauler.